Quan la tardor del 2016 l'Institut d'Estudis Catalans va presentar la nova gramàtica de la llengua catalana, crec que ningú no podia pensar que no fos necessària. Feia 20 anys que se'n parlava. Molts l'esperàvem en candeletes, perquè enguany aquell document de Fabra que havia aconseguit posar ordre al desnivell lingüístic del català hauria complit 100 anys. Per una banda, era doncs hora de recollir en una nova gramàtica les esmenes, rectificacions o propostes fetes per lingüistes amb criteri al llarg d'aquestes dècades i que fins ara es trobaven disperses. I per altra banda, era obligatori satisfer la petició del mateix Fabra quan deia que caldria fer revisions i anar suprimint o modificant aquelles propostes seves que amb el temps no haurien arrelat perquè haurien esdevingut massa artificioses. El nou test, com era d'esperar, no ha aparegut absent de polèmica. Res no es fa mai a gust de tothom. I durant aquests 2 anys han sentit comentaris de tota mena. La crítica, analitzada en conjunt, en la majoria de casos es basa en la por. La por de la flexibilitat i de la confiança en la capacitat de decisió dels parlants que proclama la nova gramàtica. La idea xoca, certament. Tenim fam de llibertat, la demanem amb tota la força que tenim i ens planyem de la intransigència de qui ens governa. Però no sé si ens hem de retreure aquesta contradicció, perquè crec que és lícit que siguem reticents a confiar en el lliure criteri d'un entorn lingüístic que tant li fa la pèrdua de fesomia del seu coll. La nova gramàtica matisa la correcció i es basa en l'adequació i la flexibilitat. Crec que és un encert, però quina empresa titànica ens espera els docents d'haver de fer entendre als nostres alumnes què vol dir adequació i els correctors de fer entendre als comunicadors que la riquesa es troba en la varietat de termes i, per què no, en la recuperació d'alguns. En altre temps, l'adequació anava lligada a l'educació, a les normes de comportament segons la situació. Ara no. I els bons models escassegen. Els formals pràcticament no existeixen i els col·loquials estan plenament interferits pel castellà. Llavors, es pot fonamentar tema que flexibilitat pugui acabar significant, com deia el professor Grimald, contraband i disbauxa? És aquesta nova gramàtica una gramàtica ideal, pensada per parlants com aquella alumna meva a qui vaig dir que si se sentia més còmoda dient llum en comptes de làmpada, ho podia dir, i em va respondre que ella diria làmpada i diria llum, perquè volia que tothom sabés que ella aprenia coses noves i això augmentava el seu vocabulari. O pensada per periodistes com en Joaquim Maria Puyal, que en les retransmissions esportives alterna el verb bloquear amb l'engospar, senzillament perquè Joan Beny li va dir que també existia aquest mot a les illes i de llavors ençà l'escoltam en tota naturalitat. En sabrem de fer més Puyals i més alumnes disposades a augmentar la seva riquesa lèxica? Esperam que a nit el doctor Dols ens ajudi a trobar la fórmula. Em sembla una iniciativa excel·lent que l'Obra Cultural Balear l'hagi volgut convidar i us asseguro que la institució Alcover no es va fer pregar gens perquè es fes aquí. Moltes gràcies per comptar amb nosaltres. A en Nicolau Dols li tenc afecte, però sobretot admiració. He tingut el privilegi de fer feina molt a prop seu i saber com és de rigorós en tot quan fa. Mossèn Alcover deia que un dels símptomes de bona salut d'un poble és la capacitat de tenir cura de la seva llengua. I jo hi afegiria encara que també és la capacitat de fer autocrítica i de riure's d'un mateix. En Colau n'és una bona mostra d'aquesta capacitat, perquè un dels aspectes que més destaca del seu tarannà és justament el seu sentit de l'humor i la seva ironia, que m'ha fet esclatar de riure en moltes ocasions, però que també en d'altres m'ha fet passar una penada. M'admira la capacitat que té de burlar-se d'ell mateix i tot.
En deuen mirar perquè jo no en tenc ni de tresor. Per això, a nit, li estic profundament agraïda, perquè veureu que me l'ha cedida a aquesta capacitat de fer ironia fina. Imagineu-vos ironia fina en Colau dolç amb dicció falanitxera. Això promet. Nicolau Dolç Sales va néixer a Palma el 1967. És professor titular d'universitat de l'àrea de Filologia Catalana a la Universitat de les Illes Balears. Sempre li han interessat les qüestions relacionades amb el llenguatge, les llengües i la comunicació. Ha treballat especialment aspectes de recodificació, la relació entre escriptura i oralitat, el pas d'una llengua a una altra, el llenguatge poètic, l'evolució de la fonologia infantil, la intervenció conscient sobre el codi lingüístic, ja sigui en la normativa del català o en el funcionament de les llengües artificials. La seva profunda inutilitat per als aspectes pràctics de la vida el va condemnar a no sortir mai del sistema educatiu. La tesi doctoral, llegida l'any 2000 dins del programa de doctorat europeu, la va dedicar a la fonologia sil·làbica, que va ser el primer tema que va estudiar al primer curs d'estudis universitaris. Tenia 17 anys quan aquest tema li va cridar l'atenció i encara ara hi fa voltes. Tanmateix, l'afany de conèixer món va fer de Dolç dels primers usuaris del programa Erasmus d'intercanvi d'estudiants en una època, ara inimaginable, sense telèfons mòbils ni internet, en què ningú no volia sortir de Mallorca. Sens dubte, l'absència de competidors el va afavorir. D'aquesta manera va poder recollir dades a la Catalunya Nord per a la seva tesi de llicenciatura. Actualitat i estratègies glotopolítiques a Catalunya Nord, 1975-1990. Immediatament que va acabar la llicenciatura, pogué accedir a una plaça de professor ajudant a la UIC, gràcies al fet que la plaça implicava fer de lector de català a la Universitat de Sheffield i, novament, l'absència de competidors que acceptassin el repte d'anar a viure a la ciutat que aleshores s'havia guanyat a pols el títol de ciutat més lletja d'Anglaterra. Durant l'estada de 2 anys al nord d'Anglaterra, a més d'ensenyar-hi català, va poder especialitzar-se en fonologia i redactar la tesi de Master of Philosophy sobre Consonantal Context in Mallorcan Catalan, Empirical and Theoretical Basis, una tesi que va ser avaluada per un tribunal que comptava amb la presència del doctor Max Wheeler de la Universitat de Sussex. El rigor i la severitat del judici de Wheeler, primera autoritat en fonologia generativa del català, varen convèncer Dolç de la necessitat de no tornar-lo a tenir pur mai a un tribunal. I per això mateix, Dolç va suplicar a Wheeler que li volgués dirigir la tesi doctoral. Com és sabut, els directors de tesi no poden fer part del tribunal que ha de jutjar la tesi que han dirigit, cosa que Wheeler va acceptar. Durant l'elaboració de la tesi, que va durar 7 anys i que finalment es va titular Teoria fonològica i sil·labificació al cas del català de Mallorca, Wheeler va convidar Dolç a fer part de l'equip redactor de la gramàtica catalana, a Comprehensive Grammar, finalment publicada l'any 1999 a l'editorial Routledge de Londres i Nova York, i signada per Max Wheeler, Alan Yates i Nicolau Dolç. Aquest va ser el cim de la seva carrera. Des d'aleshores va emprendre la capavallada, que l'ha fet arribar fins aquí, una capavallada que darrerament ha intentat frenar amb la redacció d'una nova gramàtica del català en anglès, Catalan and Essential Grammar, publicada per la mateixa editorial Routledge, i signada per Nicolau Dolç i Richard Mansell, aquest darrer, un deixeble que va cometre la gosadia de fer-li dirigir la tesi doctoral i que actualment és professor titular a la Universitat d'Exeter. En el camp de les gramàtiques, val a dir que el 2002 va participar en la publicació de la gramàtica del català contemporani, amb un capítol del tot prescindible, com és Fenòmens en grup consonàntics. El motor de la vida de Dolç ha estat sempre un tedi profund. Fruit d'aquesta sensació, va decidir especialitzar-se en art i cultures de l'Àsia Oriental i en un exercici de passió per les coses inútils de la vida va obtenir un màster sobre aquesta matèria a la Universitat Oberta de Catalunya. Si no bastava dedicar-se a uns estudis,
els d'art i cultures de l'Àsia Oriental, que mai no li han servit per a res més que per omplir les seves inacabables estones d'oci, dia 1 de gener de l'any 2008 va cometre l'error d'escriure la paraula Esperanto al cercador de Google. Aquest fet innocent i en principi intranscendent, motivat per l'insuportable avorriment d'una hora baixa de solitud mentre la família dormia els excessos del cap d'any, li vaig enviar la vida. Ha publicat articles a revistes internacionals sobre la fonologia i l'estandardització de les llengües artificials. És professor del màster d'Interlingüística que imparteix a la Universitat de Poznań, Polònia, íntegrament en esperanto. I el 2017 va guanyar a Seul el primer premi del Belarta Concurso de la Universal Esperanto Asocio en la branca de poesia. Actualment viu atemorit intentant descobrir cap a quin nou sector de coneixements infructuosos el conduirà la vida. En el camp de la gestió universitària, ha estat subdirector del Departament de Filologia Catalana i Lingüística General, degà de la Facultat de Filosofia i Lletres i vicerector de Projecció Cultural de la UIP, càrrec en el qual va demostrar suficientment la validesa del principi de Peter. En un moviment inexplicable i que va fer tremolar les més dignes consciències de la nostra nació, al maig de l'any 2014, l'Institut d'Estudis Catalans va nomenar Dols membre numerari de la secció filològica, amb el perfil de gramàtica i fonologia. Dols ja havia col·laborat en la revisió d'algun capítol de la nova gramàtica de la llengua catalana, una gramàtica que no s'ha aturat de difondre i explicar d'ençà que fou publicada i que avui ens comentarà. Doctor Dols, teniu la paraula. Gràcies, senyora directora gerent, per aquesta presentació demolidora. No sé si m'han sobresortit a partir d'ara. Moltes gràcies per la vostra presència, benvolguts amics, col·legues i, en definitiva, copropietaris titulars de la llengua catalana. Només aquest títol ja és un títol de respecte. A mi em varen dir que vengués aquí per parlar de les novetats normatives de la llengua catalana. Ja sabeu que, com ha dit molt bé la Bàrbara Sagrera, la tardor del 2016 hi va haver dues grans novetats, l'ortografia catalana i la nova gramàtica de la llengua catalana. És evident que amb el que pot durar una conferència no puc parlar de totes les novetats i aniré fent alerta d'intentar fer-ho perquè això seria una complicació. De fet, em sembla, abans ho comentàvem, que ja he fet entre l'any passat i enguany 15 cursos de difusió de les novetats normatives i cada curs hi dedicant 16 hores. Després de 15 cursos, us podeu imaginar que més o menys ja m'ho sé tot de memòria i me sé aquesta lliçó que dura 16 hores. Si us va bé, a mi també, jo començo a xerrar i no m'aturareu, i estarem aquí 16 hores, però no. He pensat que potser seria millor parlar de criteris generals de com s'ha fet aquesta gramàtica i segur que de camí hauran de sortir força alguns exemples. Per tant, no pretenc fer en detall totes les novetats, però sí que pretenc donar un marc general de com s'ha arribat en aquestes modificacions. I després el col·loqui, amb molt de gust. Si qualcú té alguna pregunta concreta sobre algun aspecte normatiu i jo hi puc respondre, si me'n record i ve bé, ho explicaré. Molt bé, vaig decidir posar aquest títol, reequilibrar el sistema, perquè en definitiva sobretot aquesta gramàtica nova, més que l'ortografia, aquesta gramàtica nova intenta reequilibrar el sistema.
I què vol dir reequilibrar el sistema? Ho veurem tot d'una, però primer de tot no vull deixar de recomanar una lliçó d'en Joan Solà. Sabeu que en Joan Solà va morir el 2010 i en Joan Solà va ser un dels impulsors més ferms de la reforma gramatical, de la nova gramàtica. De fet, la va estructurar, la va bastir ell de començament i desgraciadament no va poder arribar a fer les tasques de finalització, de redacció final, de revisió i no la va poder veure acabada. Però en aquesta lliçó d'ell, que és la seva darrera lliçó a la Universitat de Barcelona, que li varen organitzar amb motiu de la seva jubilació i que la va pronunciar el premincle de la Universitat de Barcelona, ell diu moltes coses. La trobareu sencera a la pàgina web de la Universitat de Barcelona, www.ub.edu. Hi surt, si poseu el cercador darrere lliçó Joan Solà, sortirà. I jo de veres que la recomano perquè diu coses molt encertades sobre la gramàtica catalana i en general sobre com ha de ser la normativa d'una llengua. I allà diu exactament això. No diu això. Diu això. Perquè estem fent una gramàtica no pas per molestar ningú, sinó per reequilibrar el sistema. Alerta, perquè estem fent una gramàtica no pas per molestar ningú, sinó per reequilibrar el sistema. Quin sistema i quin equilibri que s'hagués pogut perdre i que ara s'ha de recuperar. Què vol dir recuperar l'equilibri? Per la mitjana d'edat d'aquesta sala, entenc que una gran majoria de persones no varen estudiar la normativa del català quan tocava. Quan toca a totes les llengües normals que s'estudiï la seva normativa, no? D'una manera gradual a l'escola primària i secundària. I d'aquí una gran majoria va estudiar català després. I a molts ens obsessionava i encara ens obsessionen determinades coses. Això està bé, això no està bé, això es pot dir, això no es pot dir. Per desgràcia, la situació del país a la qual molts voldrien tornar-nos ens va obligar a aprendre la nostra llengua com si fos una llengua estrangera, gairebé, perquè no la vàrem aprendre al moment que s'han d'aprendre determinades coses. I aleshores ens passa als catalanoparlants com nosaltres que la nostra pregunta a la vista d'un dubte lingüístic sempre és: això està acceptat? Aquesta paraula està acceptada? Aquesta estructura, aquest procés, aquest fenomen lingüístic està acceptat? A mi m'ho demanen molt sovint i supos que a molts de vosaltres, que sou persones que en sabeu molt, si no ho hauríeu volgut, que en sabeu molt, venen i us diuen que està acceptada aquesta paraula. I deien sí, no, ara t'ho miraré, no ho sé, ho demanaré. Però jo ha arribat un moment que em comença a molestar aquesta pregunta, si està acceptat o no està acceptat. Perquè això en una llengua normal no passa. En anglès ningú demana si una cosa està acceptada o no està acceptada. Un anglòfon demana si una cosa es diu així, o si ho has sentit dir mai, o si això és anglès fins i tot, un anglòfon. Però no demanen si ho han acceptat o no ho han acceptat, i qui ho havia d'acceptar si no hi ha acadèmia en anglès. Però és que en castellà tampoc no es demana si una cosa està acceptada o no està acceptada. Els castellanoparlants no ho demanen si una cosa està acceptada, demanen si està bé, o si es pot dir d'aquella manera. Pot ser si tenen un dubte ortogràfic ara amb aquesta cosa que va fer l'acadèmia de llevar certs accents. Pot ser demanen això. Però només a la pura ortografia, no en el lèxic, no en la gramàtica, no demanen si està acceptat. I què han fet amb els nostres cervells perquè adquirim consciència d'esclaus? Que haguem de demanar permís a l'autoritat
per actuar amb normalitat en la nostra llengua. Això és un problema gravíssim. No ens ho hem acabat de creure. I per això hem transferit la nostra competència lingüística a l'autoritat. Basant la competència sobre la normativa. I ja us dic jo que en una llengua normal la normativa es basa sobre la competència. No és... L'acadèmia ho ha acceptat, això? No. És l'acadèmia la que baixa al carrer i mira com parla la gent. I aleshores demana permís als parlants per fer una normativa. Reequilibrar el sistema en una gramàtica és passar d'un model en què la competència deriva de la normativa a un model en què la normativa deriva de la competència. I això vol dir respecte pel parlant. D'acord? Ara em podeu dir, és que som una llengua interferida. Sí. I totes les argumentacions extremes sempre són falses. Entre extrem i extrem, in medio virtus, ja ho sabem. Per tant, hem de veure quins són els pesos i els contrapesos d'aquest sistema. Comencem amb un test. Comencem fent una mica de feina. Com si féssim un examen de nivell de català. Jo em perdo amb això dels nivells, no sé, això de les lletres i els números, no ho he entès mai, però és igual. Vegem un test. Suposem que anem a un examen de català i ens trobam una pregunta com assenyalau l'opció correcta. I aleshores les opcions possibles són el Lluís té por les aranyes. 2. El Lluís té por de les aranyes. 3. El Lluís té por a les aranyes. 4. El Lluís té por sobre les aranyes. Mentre aneu pensant, jo som conscient que hi ha un sistema de correcció de textos, això que ens ha passat a tots, que ens diuen que em corregiries aquest text. I aleshores no sap molt bé si una frase és correcta o és incorrecta i et replegues a la teva zona de confort. Que vol dir que deconstrueixes el text sencer i el tornes a escriure d'aquella manera que tu estàs segur que ha d'estar bé. Però això no és corregir. Corregir és fer la reforma d'un text com qui fa la reforma d'una casa. El que no val és tomar tota la casa i tornar-la a construir. Per tant, no em valen opcions com en Lluís té aracnofòbia. Aquesta és més que segura, però ho dic com a reflex d'una por que tenim tots els catalanoparlants quan es tracta de normativa. No estan segurs de res. I això és una tragèdia. I si això ho empenyem fins al final i decidim que ningú pot estar segur de res i que ningú té competència, vol dir que ja està fet. El català mort. Si ho deim així, Molt bé. Quina opció és la guanyadora? 2. L'opció 2. Alguna altra? 3. La 3, el Lluís té por a les aranyes. Segurament és l'opció en conflicte perquè les altres dues són bastant tronades. Allò que en un test aquest sempre hi ha una opció que és molt tronada, aquí pareix que n'hi ha dues que són tronades, no? I n'hi ha dues que competeixen. I un està segur que el Lluís té por de les aranyes, va bé. No hi ha cap problema. Però, i el Lluís té por a les aranyes, i això és correcte, és incorrecte... Ai, no ho sé, llavors hi posa que segur que anant bé, no? Que allò és un cas semblant al de l'aracnofòbia, no? No el diguis, té por a les aranyes, digues, té por de les aranyes i aniran bé. Sí, però no és això que et demanen. Et demanen que tinguis una competència forta. Et demanen que tinguis una consciència forta i que responguis segons això.
Us dic un secret. Així, petit perquè no ho pugueu llegir. Això és una captura de pantalla. A mi me van enviar l'any passat un correu electrònic que venia de la instància de la Conselleria de Cultura que organitza aquests exàmens de nivell de català i em van dir, tenim un dubte perquè resulta que hem posat una pregunta i ens pensàvem que només hi havia una resposta vàlida i ara sembla que n'hi ha dues de respostes vàlides. Quines? I la cosa era en Lluís té por de les aranyes. I em diu la persona que m'escriu, ara hem vist que en la nova gramàtica, en concret en l'apartat pàgines tal i tal, sembla que hi pot haver també la solució por a. De fet, l'exemple que hi consta és la por a la mort, la por de la mort, com si fossin correctes les dues preposicions. Alto aquí. I diu, t'agrairia que indicassis si aquesta segona solució, por a, també ha de ser considerada correcta en aquest context. Alto? Perquè a la persona que va preparar el test, qui li havia dit que el Lluís té por a les aranyes era incorrecte en català? Alto? On surt això? Què diu la gramàtica nova sobre el cas? La gramàtica nova fila molt prim. Si ja sé que el text està posat així tot junt, per això jo el llegiré. Diu, la preposició del complement alterna segons el significat. A vegades l'alternança respon a la distinció esmentada en un altre apartat entre un agent i un tema. Això es veu en noms com visita, amenaça, salutació, por, amor, gust, en què el complement amb de podria designar tant el tema o pacient com l'agent. Per exemple, la visita del meu germà. Avui he fet la visita del meu germà, vol dir que ja l'he anat a veure. Durant la visita del meu germà ha entrat el carter. Vol dir que pot voler dir que o jo l'he anat a veure o ell m'ha vengut a veure a mi, això és ambigu. O l'experimentador, la por del gos. Què vol dir la por del gos? La por del ca. La por del ca és un problema per als cans petits. El ca té por. La por del ca és un problema per als carters sense experiència. La por ja no és del ca, és de l'objecte de desig del ca, que és el carter. Quan es vol evitar l'ambigüitat, es presenta el tema o pacient amb la preposició a i en algun cas amb algun altre, com per la visita als oncles, comparau en la visita dels oncles, la por al professor, perquè la por del professor pot ser la que experimenten els alumnes o la que experimenta ell. Molt bé. Diu, la duplicitat es troba en casos en què pel context no hi ha ambigüitat. També es troba quan no hi ha ambigüitat. Com el respecte de, per, envers a les llibertats. La visita al museu, del museu, la por a la mort, la por de la mort. Òbviament la mort no ens té por. Ja ens ho provarem. Però nosaltres sí que tenim por de la mort o a la mort. Aleshores, penseu que aquesta pregunta suposava, em pensa que em va dir que aquesta pregunta suposava que de 7 persones passaven d'estar suspeses a estar aprovades si els donaven per bona també l'opció en Lluís té por a les aranyes. Això és un problema de disseny de l'examen, perquè si amb una pregunta te'n passen de 7
d'un costat a l'altre, què vol dir això? Que l'examen només tenia 2 preguntes? O pot ser que tenies 700 persones per allà a l'estadística, tenies 700 persones que es matriculaven. Bé, estic content d'haver salvat les oposicions a 17 persones, però què hi ha aquí darrere? Aquí darrere hi ha la concepció que la competència és única. A mi m'apareix, a mi me sembla, a mi me sona millor. Això no és manera de fer gramàtica. No pot ser que la competència sigui única i que s'hagi de reflectir igual en tots els parlants. No pot ser que a l'hora de fer gramàtica els qui fan les gramàtiques, l'autoritat lingüística, es mogui per a mi em sembla, a mi em pareix, a mi em sona, jo crec que. I fixeu-vos que aquesta gramàtica no és la gramàtica Fabra, no és la gramàtica Solà, no és la gramàtica que dugui un llinatge darrere, no és una gramàtica d'autor, com s'anomenen. És la gramàtica de la llengua catalana. Diversos són els homes i diverses les parles. Hi han convingut molts noms un sol amor. Per què la gramàtica diu que tant és la por a la mort com la por de la mort? Com es prenen les decisions normatives? Això mateix que acabo de dir. A mi em sona, a mi em pareix. Us adverteix que les reunions de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans no són jo dic, jo deix de dir, el meu poble diuen, el meu poble deixen de dir. No va així. Primer de tot, cal prendre decisions normatives. Necessitem una gramàtica normativa o en podem prescindir? I si la necessitem, per què la necessitem? Qui té raó en discussions gramaticals? Una gramàtica d'autor, com la gramàtica Fabra, ens és suficient, pot haver 30 gramàtiques d'autor, o necessitem una d'institucional. I sobretot, per què hi ha competències diferents? Per què la gent té competències diferents? És bo o dolent que la gent tingui competències lingüístiques diferents? És desitjable que tothom parli igual i que tothom tingui la mateixa competència, el mateix nivell de competència? Això és desitjable o no és desitjable? Aquest senyor d'aquí podria ser Pompeu Fabra, però no ho és. I ara que hi som, és que no ho puc evitar, és lingüista. Ara que hi som, us diré que la frase que acabo de dir, aquest senyor podria ser Pompeu Fabra, però no ho és. En la normativa anterior només era correcte si deia aquest senyor podria ser Pompeu Fabra, però no l'és. Era una cosa que trobàvem una mica dura a l'hora d'estudiar el català en fitxes de Mossèn Ruaix. No? Ja us puc dir que això ha quedat alliberat. Tothom pot dir el que hem dit sempre, en completa naturalitat, sense que pogués ser de cap manera un producte de la interferència a la qual estan sotmesos, perquè és del tot genuí i bo a tots els nivells dir una frase com aquest senyor podria ser Pompeu Fabra, però no ho és. Cap problema. I dic que podria ser Pompeu Fabra perquè Pompeu Fabra també va fer programes de ràdio com aquest senyor, però no és George Orwell, 1984, La rebel·lió a la granja, el Manat a Catalunya, tantes de coses. Aleshores, els col·lectius anarquistes darrerament han fet ús de teories mai ben explicitades, mai prou objectivades, però finalment estudiades a partir dels seus textos, com la tesi de llicenciatura de Dietrich Monod de l'Escola d'Alts Estudis de l'Administració a París, en la qual va fer veure que George Orwell feia servir un concepte que es diu common decency, decència comuna.
ja m'estalvia això de comuna, perquè la decència o és un sentiment social, col·lectiu, o no existeix. Aleshores ja dic directament la decència. Què és la decència? La decència, per ell, és la manera de reaccionar que té un col·lectiu que comparteix una determinada visió del món. Per exemple, anant pel carrer i veiem una persona que tira un paper a terra, no fa falta que ens comencem a enfilar en si això costa del pes a tothom, que qualcú ha de venir a fer-ho net, que si el paper s'ha de reciclar, que si l'ecologia... No, hi ha una reacció primària i un pensa, això està malament. Un veu dues persones damunt una vorera que s'estan pegant i la reacció és que els han de separar immediatament, sense pensar què ha fet un i què ha fet l'altre. No fa falta cap constructe filosòfic per això, és immediat. Si anem filant més prim, comencen a sortir diferències. No hi va? Ja hi ha coses que no sabem si estan bé o estan malament, i podrien estar, tot això. Aleshores, és cert que els principis de la common decency varien de lloc en lloc i d'època en època. Allà encara diuen algun poble caníbal. Nosaltres no ho som i no ens posam cap gran constructe filosòfic per no ser caníbals. Simplement trobam que és un tabú i ja ni ho teoritzam, ni filosofam, ni pensam. Allò no està bé. Si això... Bé, de fet, això és un experiment que trobareu unes entrevistes que trobareu en YouTube, Why Not, que demanen a la gent, tu et menjaries el teu animal de companyia? I tot diuen, no, diu, per què? Diu, i si passassis fam? No, s'estimaria amb ell morir-se que menjar-se l'animal de companyia, que és una resposta irracional. Perquè si t'has de morir tu, menja't el cori, ja està. No tinguis allà com a animal de companyia. Tot allò. Aleshores parlen de moral dumbfounding, que vol dir perplexitat moral, que és l'aparició sobtada a la consciència o als marges de la consciència d'un sentiment valorador sobre el caràcter o les accions d'una persona sense tenir consciència d'haver traspassat les passes, d'haver fet les passes de cercar, contrapesar evidències i inferir una conclusió. Molt guapo. Ho passam a llengua, perquè aquesta perplexitat moral, aquest dumbfounding, aquest moral dumbfounding, això pot ser la competència. I ara em referesc a una de les crítiques que s'ha fet a un dels col·lectius que estan més crític amb les novetats gramaticals, que és el Cercle Vallcorba, que fa el nom per son pare de l'editor Vallcorba. I aleshores, en un dels bolletins del Cercle Vallcorba hi poden trobar una cosa com: si per una banda hi ha enquestes falsament optimistes que indiquen que l'ús del català creix, per una altra, és fàcil d'observar com se'n va malmetent ràpidament la qualitat d'aquest català. Diu algunes coses més i a continuació afegeix: en canvi, els més joves, que ja han après una llengua degradada, van perdent la consciència de parlar i escriure malament. O sigui, segons determinats col·lectius
reacis a les novetats normatives. Hi ha un col·lectiu que sap com és el català i només hi ha una competència possible. I atorguen a Fabra el mèrit, que en tenia molts, certament, atorguen a Fabra el mèrit d'haver establert exactament quina és la competència que cal al català no parlant. I tot el que s'allunyi del patró que va establir Fabra és dolent en si mateix. Aleshores, si això és així, immediatament, per allò de... immediatament l'hem de deixar fora. Si això és així, el català és mort. No? Si només uns saben com es parla ben parlat i com s'escriu ben escrit el català, i aquests són els vells que se'n recorden o que ho han après de Fabra, si això és així, ja no sé què hi feim aquí. Ja s'ha acabat. Si això és així, el català és l'esperanto. Que a mi ja em va bé. Però això expliqueu als altres, no? Què més voldria? Aleshores, vol dir que s'ha degradat la competència, la llengua ja no és la que era, la llengua ha desaparegut, quan s'acabi, quan se'n vagi la generació d'aquests que escriuen això, el català ja no serà el que era, s'haurà acabat. I si hi ha una esperança que això no sigui així, vull dir, si hi ha una esperança que el català encara sigui viu, com ho gestionem això? Hi ha més d'una competència, aleshores, com ho gestionem? Com es gestiona la competència comuna? I aquesta hauria de ser la feina de la institució normativa. Com es gestiona això si volen basar la normativa en la competència? Molt bé. Interludi. Gent de l'Institut d'Estudis Catalans, protegir la nostra llengua forma part dels vostres plans. Heu volgut ser creatius i heu fet una gran cagada, que moltíssims catalans ens ha tocat la pebrotada. Torneu-nos als accents, torneu-nos als accents, torneu-nos als accents diacrítics. Ja podeu justificar-vos amb 50.000 raons, que nosaltres podem ser molt i molt més tornacollons. Normatives tan innobles, la llengua fan malbé. Si seguiu així, el pronom feble cau també. Torneu-nos als accents, torneu-nos als accents, torneu-nos als accents diacrítics. Com sabem si una dona dona la mà a ma mare? O si algú pren un cafè molt tranquil·lament o molt d'una forma tranquil·la? Com sabem si la neta és neta o s'ha tacat amb suc de mores? Però suc de quines mores? No podrem saber si les noies venen malaltes o venen malaltes. El secret de la dieta mediterrània és el sol. Però quin sol? Soc un soc? O un tros de soc soc? Ai, on collons soc? On collons són els accents diacrítics? Ja no fan falta. Ho deduirem tot pel context. A veure el context! No som ganduls, som catalans. No ens és cap drama posar una ratlla a les vocals. Una llengua tan ufana i així la voleu
Hi ha un acudit sobre això de la doble negació, perdona, encara faci un excurs. Diu... A classe de lògica, el professor va dir: dues negacions poden afirmar, però dues afirmacions mai no poden negar. I del fons de la classe se'n va sentir un que deia: sí, sí. Bé, però dit això, no hi ha perill sobre modificació de la normativa sobre la doble negació o sobre el pronom feble, sobretot sobre el pronom feble. Aquí, per cert, és una cançó magnífica, és una realització molt bona. Aquí el músic ho pot dir, una cançó magnífica amb una realització magnífica, molt ben interpretada, m'agrada molt. Però no es poden mesclar qüestions d'ortografia amb qüestions de gramàtica. Per què? Perquè responen a realitats diferents. Aquí tenim un membre de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, en l'uniforme acadèmic, empenyent la bolla de pedra de l'ortografia. I a l'altre costat tenim el mateix individu o un de semblant que fuig corrents de l'atac de la bolla de pedra, que és una altra bolla de pedra. El primer empeny l'ortografia, el segon corre davant la gramàtica. Per què? Perquè representen realitats diferents. L'ortografia és una realitat de primer nivell, de segon nivell de convenció o nivell de convenció 0, mentre que la gramàtica és una realitat, o he dit al revés, la gramàtica és una realitat de primer nivell de convenció o nivell de convenció 0. L'ortografia és una realitat de segon nivell de convenció o nivell de convenció 1. Què vol dir? Totes les llengües són convencionals. Tots estan d'acord que això es diu taula i que això d'aquí es diu cadira. Tots hi estan d'acord. I quan hi ha hagut una reunió de l'Institut d'Estudis Catalans per decidir que això es diu taula i que això es diu cadira? Mai. Això no ho ha decidit mai cap acadèmia. Són aquests fets que no s'aprenen a escola. A escola enrobada en la memòria mentre entraven cadàvers de pocs anys, omplit del llamp, omplit del tro, omplit del món del treball de l'estudi, per l'imperio hacia Dios des del carrer Blanc de Xàtiva. No? A escola res no vares aprendre fora de parlar amb els de la teva edat. Què passa? Que a escola ensenyen tradicionalment la part de la llengua que és més superficial. I, de fet, per aprendre a parlar no fa falta anar a escola. Si ens han salvat, ha estat per això. Perquè per aprendre a parlar la nostra llengua no feia falta que anéssim a escola. En canvi, per aprendre a escriure, sí. Fa falta una instrucció explícita per aprendre a escriure. És una altra cosa. En el món hi ha hagut moltes més llengües que no s'han escrit que no llengües que s'han escrit. I no passa res. Per tant, són coses diferents. Vull dir que amb l'ortografia i amb el lèxic especialitzat en la terminologia, l'autoritat, l'acadèmia, pot prendre decisions explícites. Pot decidir si una paraula ha de dur H o una paraula no ha de dur H. Penseu que van fer als anys 20 els italians amb l'escriptura de la seva llengua. Fora totes les Hs, excepte les de l'auxiliar A. Per cert, que era una cosa que també va defensar Fabra de fer en català. Desgraciadament no li feien cas. Però la gramàtica no. La gramàtica no és artificial, ni és explícita, ni és doblement convencional. La gramàtica existeix i el lèxic comú existeix abans de la institució de l'acadèmia. Per això mateix, l'acadèmia només pot sancionar els canvis gramaticals. Vol dir, he detectat que hi ha un canvi gramatical, trobo que és prou madur i el dono per bo.
En general, durant una etapa coexisteixen dues maneres diferents de dir una cosa gramaticalment. En canvi, amb l'ortografia no fa falta que ho digui, no ha d'esperar que hi hagi canvis, ho fa per endavant. Empeny l'ortografia, però és empesa per la gramàtica. I com ho sabeu? Com ho sabem? Hi ha eines. Per exemple, el corpus textual informatitzat de la llengua catalana, que hi teniu accés perquè està penjat a la pàgina de l'Institut d'Estudis Catalans, www.is.cat, llengua, recursos, i una de les opcions és corpus textual informatitzat de la llengua catalana. Allà, textos és una col·lecció indexada, una col·lecció analitzada de totes les paraules i sintagmes que hi ha en textos que van de 1833 a 1988. Textos que recullen 52 milions de paraules. I aleshores, quan cal prendre una decisió normativa sobre una determinada construcció, el primer que es fa és mirar si en català n'hi ha prou testimonis. En català modern, des de 1833, n'hi ha prou testimonis. Altres corpus són de llengua medieval. I aleshores es mira. Per exemple, a l'entrada de po, si mireu el diccionari descriptiu de la llengua catalana que s'alimenta d'aquest corpus, i també el teniu en xarxa, veureu que hi ha construccions amb po de, però també amb po a. I n'hi ha prou, n'hi ha moltes. Jo vaig fer l'humorada de cercar po a que em sortia i po de. I vaig començar a trobar textos de Caterina Albert, de Gabriela Lomà, de Maria Barbal, d'Agustí Bartra, de Prudenci Bertrana, de Ramon Maria de Molós, de Blai Bonet, per una por a l'esclerós de l'espany, de Blai Bonet a Saldama, de Joan Brossa, i no se'n salvava ningú. Tots els escriptors a qui jo respecte, algun moment, ara l'altre no ho veus, però jo sí. A veure. Així, per exemple, Maria Aurèlia Capmany, Pol i Torres, efectivament, Joan Fuster, Isidor Makevich, Joaquim Moles, sí, s'ha de dir Makevich, Joaquim Moles, Jesús Moncada, Quim Monzó, Llorenç Moyà, Salvador Oliva, i entenc més i més i més i més exemples. Esclar, es tracta, segurament, en un 80% de casos, fan servir tenir por de, però en un 20% de casos fan servir por a. Aleshores, quan l'autoritat ha de prendre una decisió, pot mirar si allò li va bé, si no li va bé, però el primer que mirarà serà el corpus textual. Naturalment, la por a no treu la por de, i els dos poden coexistir, perquè en la nostra tradició literària de català modern des de 1833, hi ha aquesta duplicitat en percentatges diferents. Per tant, està ben redactat això de la gramàtica que hem vist ara. Molt bé. Pensau que si algú hagués decidit que pel seu gust personal només es pot dir la por de les aranyes, haurien deixat tots aquests autors que he citat i tots els altres que no he citat
fora de regla. I això és perillosíssim, perquè un dia et pot venir un editor sense escrúpols i et pot dir: ai no, això d'en Blai Bonet, ara que en vengui un altre i que editi a Saldana de Blai Bonet, i diu: per una por a l'esclerós de l'espant, no, això en català està malament, corregit, i li posarem per una por de l'esclerós de l'espant. No, perdona, i per què has de fer això? Per què has de malmetre un text que era perfecte des del moment de la seva creació? Record que el nostre objectiu és reequilibrar el sistema, per això ho he copiat aquí. Passar d'això està acceptat a això és català o això és bo. Passar d'una competència basada en la normativa a una normativa basada en la competència. I aleshores pos un primer exemple extret directament de la gramàtica. Pos l'exemple del camp en què jo sempre m'he trobat més segur i més còmode, que és el de la fonologia. Sabeu que en mallorquí i en menorquí és molt freqüent aquesta assimilació, que en deim de mode d'articulació, de dir parlar en lloc de parlar i perla en lloc de perla. No? Això és molt freqüent en mallorquí. Però no sempre. Perquè el parlant mallorquí és capaç de dir perla dins la conversa normal, però quan ha de fer una elocució formal, diu perla. I tu pots dir: oh, la meva predina no va dir mai perla. Jo te contestaré: la teva predina tenia accés a els usos formals. La meva no. Si la teva en tenia, no era bona. Hem de saber de qui parlar. Aleshores, la competència és el conjunt de relacions que s'estableix entre totes les situacions possibles de tots els parlants de la llengua i el codi, i de quina manera el fan servir. I a mi el que m'enamora d'aquesta gramàtica, el que més em va agradar quan vaig començar a llegir els capítols de pronúncia d'aquesta gramàtica és que digués coses exactament com aquesta que està agafada literalment. Diu: en mallorquí i menorquí és freqüent l'assimilació de la R a la lateral següent en posició interior de mot. Parlar, perla. Aquesta assimilació s'evita en els registres formals. Jo aquí vaig tenir una epifania. Perquè el que havia estat normal en la redacció de gramàtiques normatives del català era, d'això no en parlaven, era posar una frase com: cal evitar aquestes pronúncies en registres formals. Aquestes pronúncies no s'han de fer en registres formals. Fins i tot aquestes pronúncies no són pròpies, que pot ser ambigua. Però aquesta gramàtica diu que aquesta assimilació s'evita, que efectivament queden en català de Mallorca i Menorca parlants que tenen un tal nivell de llengua que saben com han de parlar en registres no formals i com han de parlar en registres formals. Som vius, encara hi som. Tenim maneres diferents de parlar. Diu, s'evita. Aleshores, aquesta gramàtica què fa? Aquesta gramàtica fa una cosa molt intel·ligent. Aquesta gramàtica no diu: a nosaltres ens agradaria, nosaltres hem dissenyat, nosaltres creiem. No. Aquesta gramàtica vol descriure la competència del parlant. I això és molt important. Les coses com són. Aquesta gramàtica, quan no diu res, vol dir que la cosa és així en català. Com són les coses en català? No estan més o no estan més, està bé. No, en català és així, ja està. Aquest exemple que també, i perdoneu una altra vegada, que també és de fonologia. Això és el que es diu la dissimilació d'assimilants. Nosaltres deim set sabates. No deim set sabates, no deim ses sabates. Això és una cosa que es nota molt quan parlam en castellà. En Moll ho deia, al parlar de Mallorca, que en castellà nosaltres deim per los siglos de los siglos. Ja està bé, deim això, per los siglos de los siglos. I és una cosa sensacional, perquè jo m'he trobat moltes vegades a classes de fonologia a la universitat de dir: és que a Mallorca deim
set sabates, i feim una T, la primera S, o sigui, la darrera S de l'article és una T, set sabates. Llavors, jo no ho he fet mai, me diuen. Dic, digueu, diu, set sabates, ho veus quan no ho faig? Me diuen això? Diuen, set sabates, ho veus quan no ho faig? De vegades no són conscients, de determinats processos. Si no són conscients de determinats processos, és de vegades que demanem que el parlant els pronunciï o els digui d'una altra manera. Per això, aquí, en aquest fragment, i ho poso com a exemple, la gramàtica diu que en mallorquí i menorquí el contacte de tal consonant en tal altra es resol amb una dissimilació per la qual la primera consonant esdevé oclusiva. No diu que en els registres formals es faci d'una altra manera. Es diu que és així. Que els mallorquins i menorquins, quan parlam, fem això. I difícilment la gramàtica ens podria demanar que canviàssim, així com ho demanava la proposta d'estàndard oral de la llengua catalana, que és un fascicle que va aparèixer l'any 1990. En aquella obra, també de l'Institut d'Estudis Catalans, deia, aquella obra registrava aquesta pronunciació com a no recomanable. Però com vols que no la pronunciem si no som conscients que la fem? Si la majoria dels meus alumnes fins molt endavant no són conscients que ho fan i per què ho haurien de canviar? Bé, doncs, si no diu res més i el descriu, vol dir que està bé. Això vol dir que tot el que es diu hagi de ser bo? No, perquè això ens duria a l'extrem, que d'haver d'acceptar absolutament tot i de vegades no convé. Hi ha coses que ja no fan part de la decència comuna, sinó que entren directament dins la indecència. I per aquests casos, la gramàtica es reserva encara la capacitat de dir en lots, això no. Per aquí no hi entrem. Això també és tret directament de la gramàtica. Diu, aquest fenomen, conegut com a iodització o ieisme històric, es refereix al cas conegut de la pronúncia a les Balears de determinades paraules, no totes, determinades paraules, d'ell, ui, coní, seia, en què aquesta L palatal s'ha convertit en una I. Ho dic tots, un ui, un vell, molt bé, diu. Aquest fenomen, conegut com a iodització i ieisme històric, és acceptable en els parlars en què és propi, aquí. Vol dir que està bé. No és, en canvi, acceptable la substitució generalitzada de la lateral palatal per la semivocal palatal. Per exemple, la pronúncia de llàgrima, ella i coll com a llàgrima, ella i coll. Aquí, la gramàtica s'ha reservat la darrera opció. I diu, això no. Això no. Qui sap si d'aquí 80 anys sortirà una altra gramàtica i dirà, això sí, perquè ja haurà ultrapassat tots els límits. Jo, com que he decidit no participaré en la gramàtica d'aquí 80 anys, facin el que vulguin. I hi ha coses que canvien. Hi ha coses, hem vist, coses que es fan a un determinat lloc, unes persones que parlen d'una manera en una situació i les mateixes persones que parlen d'una manera diferent en una altra situació. Hem vist coses que es fan en un determinat lloc i que no canvien, que sempre es fan igual perquè la persona no n'és conscient. Hem vist coses que han canviat i que l'acadèmia considera que no estan bé, i això sobretot és quan es tracta de formes clarament no genuïnes. I hi ha coses que estan en procés de canvi. Mireu què diu. Diu, en la major part dels parlars orientals, el nostre, som orientals, la x apareix en alternança amb x, que és la pronúncia tradicional i més recomanable en algun mot en la grafia xeix inicial. O sigui, es ve que deim xafogó, xarranca, xavier, xocolata, xerrar, totes aquestes coses. I es ve que ens escarrufam quan sentim alguns joves que diuen xerrar, xocolata, xavier, això ens escarrufa i no ens agrada gens.
I jo aquí em vaig enfadar molt, vaig enfadar molt. Em fa l'efecte que això de dir que és la pronúncia tradicional i més recomanable era un intent de calmar-me a mi. Oh no, home, és que això ja ha passat, és que ja ho fa tothom, que no es ve, que no trobareu ningú amb 2 dits de seny a Mallorca que digui aquestes coses, deia jo. Què he de fer? Jo puc tenir una visió de com m'agradaria a mi que fos la normativa. A mi m'agradaria que la normativa, o no m'agradaria, no ho sé, però tenim la tendència a pensar que la normativa ha de ser exactament com parlem nosaltres. I això pot tenir a veure amb el lloc on som i també amb l'edat que tenim i la formació. Voldríem que fos sentir-nos-hi còmodes, no només per poder dir el que a nosaltres ens agrada dir, sinó també perquè prohibeixin als altres maneres de parlar que no s'acorden perfectament amb la manera que tenim nosaltres. Molt bé. I quan ja havia passat aquesta batalla, he decidit no entrar en moltes més batalles ja, però quan ja havia passat aquesta batalla, m'havien dit això, molt bé, vinga, pronúncia tradicional i més recomanable, em faig conscient de determinades pronúncies, com aquesta que ara sentireu. La sentireu malament, però a la primera frase ja hi surten 2 paraules que ens interessen i ens basta reconèixer aquestes paraules. Les garres la carn de l'os i no queda llenca per xuclar. Les manites del teu xai deuen ser una aquella carnassa que m'havien... Molt bé, he tornat perquè només heu de reconèixer 2 paraules. Les garres la carn de l'os i no queda llenca per xuclar. Les manites del teu xai deuen ser una aquella carnassa que m'havien atipava. Molt bé, ha dit, desgarres la carn de l'os i no queda llenca per xuclar. I després diu xai, immediatament. Analitzem això. Diu, és que ho fa malament. Sí, ja ho sé. I segons el meu criteri, jo no ho diria mai així com ho ha dit ell. Jo no ho diria mai així com ho ha dit ell. I em molesta. Però no basta que em molesti. Jo no puc posar les meves manies a damunt la gramàtica comuna. Jo he de dir que ja hi ha sectors importants, joves, dels dialectes orientals, on es comença a donar aquest fenomen. Què és això? Això és un poema recitat davant un micro i una càmera. No és una partida de truc. Recita amb un paper a la mà, davant un micro i una càmera. Em podeu dir, va descalç i du calçons curts. Bé, però això, què vol que us digui? És en Pau Badell, és el poeta que darrerament ho guanya tot. Darrerament ho guanya tot. Tot la dia de Montfulla i a més és editor. Bé, la meva feina de gramàtic és deixar constància d'aquesta tendència. Jo li puc telefonar i li puc dir, Pau, no diguis això. Però no sé de què serveix. No sé si és aquesta la funció. No sé si hi ha d'haver policia lingüística. Som conscients també que en un dialecte com el nostre, no la X, però la G inicial de seqüència, no només de paraula, de seqüència, ja fa molt, fa dècades, que s'havia reforçat en G. El bar, el cafè, si es tracta de cridar al cambrer, no deim jove, deim jove. Jove. El ca no li deim geu, deim geu. Hi ha èmfasi. Això ja ho va veure Badia sobre el mallorquí. Això ja ho va veure Badia i em sembla que Blanc també ho diu. Digueu-me que això és influència del castellà, segurament. No la de geu, sinó la d'aquesta. No queda llenca per xuclar, segurament. I moltes altres coses. Fins quan la normativa ha de ser una barrera de contenció perquè hi trabuquem tots els nostres alliberaments, els de gènere i els nacionals, perquè tot el feix el posam damunt la llengua i no ens alliberam de veres, els gèneres i les nacions, i després la llengua ja seguirà.
Són reflexions que venen després sobre la normativa. Molt bé. Érem què es pot fer i què no es pot fer. Això de l'ortografia es pot canviar a voluntat, la normativa es pot sancionar quan el canvi ja s'ha produït, o es pot advertir que el canvi està en procés. Ara, el que no es pot fer és dir mentides. No sé si el teniu, molta de gent amb molt bona voluntat el va comprar. Immediatament que va sortir la gramàtica de la llengua catalana, vol dir el dia que sortia. Això és important. El dia que sortia al carrer la gramàtica de la llengua catalana, el diari Ara va publicar un especial que deia 10 coses que fins ara no eren correctes i a partir d'ara ho seran, que el signava Albert Plano Alart, que és el cap dels assessors lingüístics del diari Ara. No? I aleshores, aquestes 10 coses les podríem mirar totes i ens ho passaríem molt bé, però no acabaríem avui. Poso un exemple. Deia, fins ara només era correcte en sentir la teva veu li passen tots els mals. Una frase correcta, que tots nosaltres la diríem sense problemes. En sentir la teva veu li passen tots els mals. I diu, des d'ara també és correcte al sentir la teva veu li passen tots els mals. Dic, ai, això ja no ens sona tan bé a nosaltres. No ens sona tan bé. I sabeu què passa? Que aquí hi ha una mentida. La mentida és allà. Allà diu, fins ara només era correcte. No es va. No es va. S'havia configurat una visió de la normativa plena de mites. Hi havia mites sobre la normativa, que era correcta i que no era correcta. Quina era la normativa gramatical anterior a la publicació de la gramàtica de l'Institut d'Estudis Catalans de 2016? Era la gramàtica Fabra de 1918 en edició de 1933. Però, més que oficial, era oficiosa, perquè no s'hi havia declarat mai oficial per part de la institució. I de fet es deia gramàtica Fabra. La gramàtica Fabra és de Fabra. I després té aquella gramàtica del 37 de Moll i la del 68, que és la més coneguda, i el prontuari ortogràfic per un costat, i les normes de Castelló del 32 per un altre, per complementar des del punt de vista geogràfic. Molt bé. La gramàtica Fabra del 18, en edició del 33, deia exactament, això és d'aquella gramàtica antiga, davant d'un infinitiu que fa de complement d'un verb, és d'aconsellar, com ja havíem vist, de no usar mai la preposició en, sinó la preposició. No tardarà molt a venir, bé, això ho sabem. Diu, en canvi, quan un infinitiu forma part d'una determinació circumstancial, d'un complement circumstancial, amb el valor d'un gerundi, de les dues construccions llavors possibles, que són la introducció de l'infinitiu mitjançant la preposició a seguida de l'article definit, a l'entrar jo, tots s'alçaren. I la introducció de l'infinitiu mitjançant la sola preposició en, sense article, en entrar jo, tots s'alçaren, diu, d'aquestes dues que són possibles, diu Fabra, és d'aconsellar que els escriptors es decantin decididament a favor de la segona. Fabra i tot sabia que la gramàtica normativa va per darrere els canvis instituïts. Fabra i tot sabia que el codificador no pot canviar la gramàtica. Això ho sabia Fabra, els fabristes no. Ho veus com diu? És d'aconsellar que els escriptors es decantin decididament a favor d'en entrar jo. No, ho diu, Voldria que els escriptors es decantassin, és la seva preferència, i ho diu, però no diu que sigui l'única. Això ho deia Fabra el 1918. I l'Institut d'Estudis Catalans, el 2016, diu: en els registres formals
S'ha donat preferència a l'ús de la construcció en més infinitiu i no pas a les construccions encapçalades per el. Voleu un diàleg més magnífic que aquest, en 98 anys de distància? Fabra diu, repetim, el 1918, és d'aconsellar que els escriptors es decantin decididament a favor de la segona. 98 anys després, l'Institut d'Estudis Catalans constata que el desig de Fabra s'ha fet realitat. I és una constatació. Fabra no es va atrevir a dir que fos preferent en entrar a joc. Va expressar el desig que els escriptors, els que feien ús de la llengua escrita, s'adherissin a aquesta solució. 98 anys després, l'Institut d'Estudis Catalans constata que en registres formals la preferència real, escrita, efectiva, que es pot resseguir en el corpus textual, és a favor d'allò que Fabra havia desitjat. És un diàleg 98 anys després. En aquest sentit, Fabra deia: convindria, voldria que els escriptors fessin cas d'això que dic. Voldria que els escriptors basassin la seva competència en la normativa, en això que dic jo com a codificador, si sou Fabra. 98 anys després, l'Institut d'Estudis Catalans diu: s'ha donat preferència, que és un verb present perfectiu. Vol dir que això és així perquè ha passat. S'ha donat preferència. En aquest sentit, és un exemple, no tot és així, però aquest sí que és un bon exemple de normativa basada en la competència i no al contrari. Jo no sé fins quan durarà això, jo no sé fins quan hi haurà generacions que tindran una competència sòlida per nivells de llengua diferent, ni si aquesta competència estarà més o menys unificada, però estic content que la institució normativa es prengui les coses seriosament i, sobretot, que escolti els usuaris, els propietaris de la llengua catalana, que som tots nosaltres. És el camí que ens queda per endavant. He volgut explicar com es fa la normativa i quin marge té. Lament profundament decebre les expectatives d'explicar en una horeta tots els canvis que suposa passar d'una gramàtica de 150 pàgines que tenia la gramàtica Fabra de l'any 18, a més, amb una caixa bastant reduïda i un tipus de lletra bastant gros, a una gramàtica com la del 2007 de l'Institut d'Estudis Catalans que té exactament 1.472 pàgines, amb una caixa bastant ampla, bastant grossa i un tipus de lletra tirant a petit. Vol dir que hi ha molt de recorregut entre la gramàtica Fabra i la gramàtica actual. Però també som conscients que hi ha poques modificacions respecte del que deia Fabra i en canvi hi ha molta compleció. Hi ha moltes coses que Fabra no havia pogut veure perquè no tenia el nivell de coneixement dels dialectes que tenim avui en dia, no només dialectes geogràfics, i també perquè la teoria gramatical arreu del món durant 98 anys, quan totes les altres disciplines acadèmiques ha avançat de tal manera que hauria meravellat el mateix Fabra. Us he intentat acostar com es fan les coses i ara, amb molt de gust, respondré a les preguntes que m'han fet.